I avui a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès ens acompanya Bea Jiménez, cap de colla dels Saballuts. Bea, benvinguda de nou i gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies per convidar-me. Una mica doncs, per posar en context, no? Aquestes gairebé més de dues setmanes en les que es va aprovar aquestes noves modificacions d'aforament i de temps límit per descarregar. Això permet gairebé 160 persones i 15 minuts per descarregar. Per tant, s'obre un nou escenari d'aquestes grups bombolla de 25 persones. Dues setmanes ja apropant-se, no direm normalitat, però apropant-se cada vegada una mica més. Com han anat aquestes dues setmanes? Doncs la veritat és que la valoració és molt positiva. Bueno, la colla estava esperant, diguem-ne, poder venir a fer assaig, finalment, perquè al final els grups bombolla bueno, ha estat una cosa molt, molt divertida, ens hem pogut trobar, ha sigut era una escletxa, no?, per reprendre una mica l'activitat, però ara ja sí podem dir que estem fent assaig casteller, no? I què tal aquestes, com valoreu des de la colla dels Saballuts aquestes limitacions actuals, és a dir, les 160 persones d'aforament i els 15 minuts per descarregar? Creu que és conseqüent, és convenient? Clar, nosaltres, diguem-ne en el meu cas, que sóc la que estic aquí, jo hi ha coses que no entenc, tampoc sóc experta, no, en temes sanitaris no sabria dir-te els motius, però sí, sobretot potser el que més ens va estranyar és el número, no? 160. Benvingut sigui, diguem-ne, que esperàvem o esperem encara que ens diguin tota la colla. Aquesta seria la qüestió, no? Estem esperant que ens diguin tota la colla, tothom qui vulgui assajar i vulgui fer castells, doncs que pugui venir. I estem en aquestes. Bueno, 160 es va sobtar, era un gran pas endavant, no? Un salt qualitatiu molt gran. Clar, però 25 a 160 en sí, van uns quants. Sí, tremendo, sí, sí. Perquè a més aquests grupets que havíem fet, grupets bombolla 25, doncs ja els podíem unificar, podíem assajar amb la canalla, que això pels castells és molt important, podia treballar els adults amb la canalla, les construccions, i ja, doncs, bueno, també et porta a obrir el calendari d'actuacions, no? A poder sortir a plaça a actuar, no només a fer un pilar de quatre, sinó poder fer castells, no? Tant com a pinya, que això per nosaltres és una mica l'essència del fet casteller, tancar la pinya, fer l'aleta, aquestes coses que ens agraden tant. Per tant, tenim ja alguna data en el calendari propera en els quals podem tornar a veure la plaça? Sí, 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 sí. Tenim data? Tenim data, sí, el dia 17 d'octubre. 17 d'octubre, atenció, 17 d'octubre, marquem-ho, perquè són aquestes coses que... Si no m'equivoco, 17 que és diumenge, sí, doncs 17 d'octubre, actuem a Sabadell, serà el nostre inici de temporada, i d'aquí fins al novembre, que és normalment quan s'acaba la temporada castellera, perquè castells i fred no s'acaben de venir, doncs farem quatre actuacions, no? Sabadell, Sant Cugat, un altre cop Sabadell, que farem la nostra diada per el cap de setmana del 6 i 7 de novembre, i després acabarem a Barcelona, al Clot, que és una plaça que ens estimem molt i que normalment els últims anys havíem acabat temporada allà. Quines proves o quins castells heu anat practicant aquestes dues setmanes ja, no? Amb pràcticament gran part del grup treballant conjuntament? Bueno, ara, aquesta represa, després d'aquesta aturada tan llarga, hem de començar pels bàsics, no?, que diem, els bàsics. Una mica, no?, els orígens, clar, no? Clar, sí, sí, perquè imagina't, no?, estar un any i mig aturats sense... Bé, els castells és una activitat molt exigent físicament i a més, doncs, també passen coses, no?, la canalla creix i, bueno... Clar, cal conjugar-ho tot. Exactament, llavors... Sobretot estem treballant les estructures bàsiques de set i bueno, això sí, treballant també una mica més enllà, no? Ja treballant, preparant castells de buit, que no sabem si arribaran aquesta temporada o la vinent, però sí, sí, quan sortim a plaça, alguna colla de fet ja ho ha fet, amb castells de set, algunes inclús castells de sis. Hem de començar molt poquet a poc, amb molt de carinyo, i anirem fent i obrint camí, recuperant. Però heu notat per això que almenys aquesta feina que heu anat fent amb els grups bombolla de 25 doncs us ha permès el no aturar, no?, tant en sec, sí que és cert que el confinament doncs va aturar tot, però sí, sí. Aquest petit treball del dia a dia, el trobar-vos, ara es veu reflectit en una potser més agilitat a l'hora de recuperar aquests castells de més gran envergadura? Bueno, això és difícil de dir. Sí que és veritat que la gent que ha participat als assajos de 25, doncs... Bueno, doncs totes aquestes inèrcies i moviments que havíem oblidat i que es tenien molt, molt interioritzats, diguem-ne, com és pujar, no? Sembla, no ens ho plantegem de vegades, però pujar dalt d'un castell
requereix un esforç de braços, de cames, no? Molt explosiu, no? Exactament. A la pinya, no? Estar minuts amb els braços aixecats tampoc és una activitat fàcil, portar pes a sobre, no? Tot això, bueno, doncs la gent que ha anat venint als grups de 25, una mica sí que ha començat a recuperar aquelles sensacions que s'havien perdut durant aquest més d'un any que hem estat sense poder assajar. No? Ah, aquest factor físic sí que es va perdre molt, entenc, no? És a dir, sí, és com qualsevol altra activitat física. El cas dels castells no és un esport, és cultura popular, però sí que té un component físic molt important. Nosaltres assagem 3 cops per setmana. Això és, bueno, és... si ho posem en paral·lel amb qualsevol esport, no? El que ha d'entrenar una persona, ja no que s'hi dediqui professionalment, però sí que tingui una activitat continuada esportiva, ja és això, no? És molt exigent. I si atures un any i 3 mesos, un any i mig gairebé, això es nota. Després arrencar, no? Si fas piscines habitualment i després et quedes un any sense fer, si el primer dia en fas 4, ja et pots donar per content, no? I amb els castells és exactament igual, no? Uh-huh. Hem de recuperar el to. I els més menuts, que també abans ho comentaves, no? Que clar, ha sigut un any que en un any els més petits canvien molt, no? Com ha estat aquesta tornada per ells? I com els heu vist, els caps de colla, no? I la gent que ha portat més anys, no? A la institució? Bueno, a part que els veiem al començament, dèiem, oh, com ha crescut, que grans que estan i que guapos, no? Evidentment, bueno, ens aporten, la canalla sempre ens aporta aquella il·lusió, no? Jo crec que ha estat molt important el retrobament entre ells. De fet, vam començar primer els assajos amb canalla, perquè per nosaltres era el més important. Bueno, perquè ells han estat en contacte, doncs ara afortunadament tenim xarxes, tenim Skype, però trobar-se físicament la canalla, no? I poder compartir allò que els hi agrada, no? Que és l'afició castellera, jo crec que ha estat molt important. I per nosaltres també és una mica un exemple, no? Perquè aquesta il·lusió també l'encomanen. No? Nosaltres a vegades estem molt capficats amb altres problemàtiques i quan veus la canalla gaudir, no? De fer castells, això també se'ns encomana una mica. Poder recuperar el contacte i poder desenfocar, no? De tot aquest núvol d'actualitat, de coses que ens passen. Ells ho fan més simple, no? Tot ho fan més senzill. Sí, bueno, ja fa molts anys que no recordo com era quan jo era petita, no? No me'n recordo les coses que pensava, però està clar, no? Pel que veiem, diguem-ne, saben gaudir més al moment, no? Segurament. Ens hem d'agafar exemple perquè la canalla, al final, de vegades ens en oblidem, però molt important que t'hagin pogut recuperar aquesta il·lusió que fes s'encomana. Recordeu la data, 17 d'octubre, els Saballuts tornaran aquí a Sabadell, a la plaça, per tornar doncs, a fer-nos gaudir d'aquestes jornades castelleres que tant ens agraden. Avui ens ha acompanyat la Bea Jiménez, ella és la cap de colla dels Saballuts, una mica valorant, no? Aquesta, a poc, anar abraçant, si em permets l'expressió una mica, sí. Cada vegada més una normalitat molt agafada encara amb cotó, però que permet doncs anar treballant i anar tornant a gaudir dels castells. I tant. Doncs bé, moltíssimes gràcies i molta sort per aquesta nova estrena d'aquest dia 17 d'octubre. Moltes gràcies.